calendari d'Advent habitat per uns personatges molt especials que de nou han de solucionar un entrebanc molt important. La clau de la ciutat, la clau màgica que obre els panys de totes les cases, s'ha perdut. Bé, més aviat hauríem de dir que el Pare Noel, que és una mica despistat, no sap què en va fer després de fer-la servir la nit de Nadal. El llaminer, el soldadet, la ballarina, la fada de l'hivern, el cuiner, la bruixa del carbó i el Rudolf estan molt amoïnats. Si la clau no apareix, el llaminer no la podrà entregar als Reis d'Orient. I si els Reis no tenen la clau de la ciutat, com s'ho faran per entrar a totes les cases que els esperen? Sort que sembla que, entre tots, han trobat la solució. Han de fer una clau nova. Per això han demanat a tothom que, durant aquests dies, porti claus velles a la bústia especial per claus de la caseta del llaminer. En totes les que recullen, intentaran fondre'n una de nova. Però se'n necessiten moltes per poder crear una clau tan especial. Els habitants del calendari estan segurs que entre totes i tots ho podran aconseguir. Ens ajudareu a trobar claus velles? Això sí, no podem oblidar que només tenim temps fins al 4 de gener. Ai, quina delícia! Més deliciosa! Hola! Què tal? Ai, potser us pensareu que jo sóc més estrany que un gat amb sabates, però és que a mi el carbó de sucre em torna turulenta. És que és tan bo! El que passa és que en aquestes dates aquí al calendari ja no en queda. No, mentida, sí que en queda. Sabeu on? A l'habitació de la bruixa del carbó. El que passa és que el té més vigilat que les joies de la corona. Per això he aprofitat que avui la bruixa havia de sortir a arreglar no sé què de la seva escombra per entrar en la seva habitació, obrir el seu armari i dir-li birloque, el que era teu ara és meu. Ai, és que és tan bo. Llaminer! Sort que et trobo! Estic més enfadada que un mosquit al desembre! Resulta que, sense saber-ho, estic visquent amb una colla de xorissos! Però què hi fas aquí? Que ja no havies sortit, tu? Sí, havia de sortir, però m'he donat que m'havia deixat els guants i he tornat a la meva habitació. I ha sigut llavors quan... No! Quina ràbia! Però què ha passat? No t'ho creuràs. Resulta que algú ha obert el meu armari i m'ha robat un tros de carbó de sucre! Però es pot ser més cutre? Cutre, Cutre I poca vergonya, i descarat, i delinqüent, i tot! Ai, mare meva, està més enfadada que una mona! No haurà sigut algun d'aquests? Però escolta, com pots pensar una cosa així, Aquí no s'ha mogut ningú ni un pèl. Segur? Oh, i tant, seguríssim. Palabrita del niño. Llami, no m'ho puc creure. Ho sento, bruixa, ho sento. Sí, jo sóc el cutre, el xoriço, el poca vergonya. Si és que no canviaràs mai, Des que érem peques i anàvem al col·le que fas les mateixes bestieses. Perdona? Et recordo que les bestieses no les feia jo solet, Ai, ara em diràs que tu eres un bon nen. No, jo era una miqueta trasto, però la que tenies de bomber eres tu. Oh, cal que li recordi qui es va convertir en una bruixa dolenta. Oye, mira, una mala tarde la tiene cualquiera. Que una mala tarde la tiene cualquiera. Però si quan vas arribar aquí estaves enfadada amb tot i amb tothom. Ai, sí, és que aquell any tenia el Nadal ben avorrit. Avorrit i atravessat, diria jo, Que te'l volies carregar. Que una mica més ens deixes sense reis, sense cartes. Jo crec que aquell any a la cavalcada va ploure per culpa teva. Estava una mica
girada, és veritat. Sí, girava del revés, diria jo. Home, sí, el més cantaves aquella cançó, te'n recordes aquella cançó horrible que cantaves? Sí, com era allò que cantaves? Serà un espectacle sensacional, veure destruït el Nadal. Perdona, carinyo. Perdona, Llaminet. Perdona. Llaminet! No cal esllapats. Cantada per tu sí que és horrible la cançó. A la gent li estava encantant. Ja pots comptar. Saps Una què? mística. No, això semblava una olla de grills. Ni les que he fet, Oh, quin nena. horror, de veritat. Saps què? Que posis les orelles dretes No puc. i escoltis com es canta la meva cançó. Estic vivint en un tot el cuento del Nadal. Em posa els pèls de punta tanta màgia i tant regal. Però això s'acaba. Serà un desastre descomunal. Deixeu-me presentar, sóc la bruixa del carbó. Vull robar el Nadal i enterrar-lo en la foscor. Fora llumetes, prou cançonetes, a fer punyetes. Aquí s'ha acabat el show. Soroll d'ombres i fum són la nova ambientació. Us porto un nou perfum, la pudor que fa el carbó. Que terrorífic, tot sense wifi, serà magnífic. Faré que caiguin els ploms, sense llum, quin horror. S'ha acabat, c'est fini, it's the end, s'ha acabat. Serà un espectacle sensacional, veure destruït el Nadal. Serà una hecatombe a nivell mundial. No vindran els reis, no hi haurà cartels, un autèntic fracàs. I tot aquest tinglao penso desmuntar, Faré aturar el trenet, tancaré l'ambaixador. M'enduré el nen Jesús, fora els arbres i els segons. I el calendari, vull que s'apagui, perquè se'n vagi. El xifre del Llaminet, ja ho veureu, quin malson. Des d'avui et mano jo, sóc la bruixa del carbó. It's me, c'est moi, sóc jo. Molt bé, aquest cos de ball estupendo, molt bé. Bruixa, Ai. regulinxi, però bueno, no passa res. Ai. Perquè ara tinc una pregunta que m'ha estat fent la gent mentre estaves cantant aquesta cançó horrible. Això fas? Preguntar-li coses a la gent? Clar, la gent s'avorreix quan cantes i dic, bueno, què faig a preguntar? I la gent m'està preguntant Bé, dispara. que si ara t'has tornat una bruixa dolenta una altra vegada. Dolenta? Sí, dolenta. Home, no! Ai, no. Jo només estava netejant el meu honor, cantant bé la cançó que el Llaminet ha destrossat abans. Perdona, jo no he destrossat res. No n'hi va. No, has començat tu dient que feia bestieses com quan anàvem al col·le. És que tu has dit que no les feies sol. Home, no és veritat. Però, bruixes, tu i jo sempre acabàvem castigats. És veritat. Te'n recordes aquell dia a la classe de pocions? Ui, sí, no l'oblidarem mai. Va, Llami, dóna'm una, no siguis ranci. Ai, dóna'm una, com si fos tan fàcil. És facilíssim. Poses la mà dins la bossa, treus una gominola i me la dones. A veure, d'aquesta, ui no, aquesta m'agrada molt. A veure, una altra, aquesta no, aquesta tampoc. És que m'agraden totes. Doncs cap problema, te la triu jo. Ei, porta la bossa cap aquí. Oli, Però a veure, tu no sempre em dius que la Xuxi fa malbé les
que em menjo una de tant en tant. Ai, no em diguis carinyo, va, te'n donaré una, aquesta, però només perquè la tinc rebre. No l'hauràs llapada. No, no l'he llapada, però si vols ho fas. No, no la llepis. No, en sèrio, tu molt passat, no la moriràs, que no, que paris. No, para. Ostres, que no m'havien recordat que no podem fer soroll. És cert, si el professor Borinot descobreix que no som a classe de pocions, s'enfadarà molt. Oh, sí, et recordo que la idea de fer campana va ser teva. I és que la classe de pocions era un muermo. Ai, sí, és que el professor Borinot només ens ensenyava pocions avorrides. Jo ja estic cansada de fer pocions avorrides. Sí, tens raó. Avui tocava fer poció de bròquil volador. Ideal pel refredat de Setmana Santa. Ai, és que a mi abans del bròquil no m'agradava gaire. Ai, és veritat! Deies que feia una olor estranya. Jo i el bròquil no som gaire amics, saps? Trobo que fa pudorota. Ja veus tu quina gràcia té fer un xarop pels refredats. Aleshores va ser quan vas tenir una gran idea. Brutal! Ei. Acabo de tenir una idea requete guai. Ja la sé. Amagar-nos perquè el profe no ens castigui i no ens trobi fins que els reis toquin el piano. No. Res d'això. Fer nosaltres una poció. Però una poció de què? No ho sé. D'alguna cosa molt original. Un xarop que faci ploure. Qui representa que se l'hauria de prendre? Els núvols? Ai, doncs no ho sé. Una poció que serveixi per rentar els plats, així no hi rento jo els plats. Això ja està inventat, carinyo. Es diu sabó de rentar plats. Ai, no n'estava res del que dic. Per què dius tonteries? Ho veus? Això encara ho fas. Quina gràcia. Jo ho tinc. És que sóc tan bon. Què? Inventarem la poció del somriure. Molt bé, la poció del somriure. Però què fa la poció del somriure? Home, no ho sé. Si es diu poció del somriure, què vols que faci? Pico les plantes dels peus? Quina gràcia. Inventarem una poció que qui se'n prengui una cullerada no podrà deixar de somriure durant dies. Això serà xatxi-piruli. Ai, sí. Aleshores va començar tot el show dels ingredients. La llista d'ingredients era llarga. Un badall de sal, 2 miols de gat i un cabell de llaminer. 6 microbis trobats a terra són essencials, molt importants. Un tros de pa sec, un cric-cric de grill, gripats ben constipats. Tot a dins de l'olla i a punt per remenar. És el millor per viure, les ganes de somriure, amb 4 gotes n'hi haurà prou. Un elixir insòlit, exòtic, estrambòtic, tindràs somriures assegurats. És el millor per viure, les ganes de somriure, amb 4 gotes n'hi haurà prou. Serà un xarop fantàstic, amb un sabor del tot deliciós. Xatxi-piruli. Uau, això quedarà delicioso. Ai, és que eren tan bons fent pocions. Com totes les nostres fórmules. Carinyo, en vam fer de tant guatxi. Ui, sí, i de tan sorprenents com... Un beuratge estrany, obre tots els panys, es cuenta i son. Sense arrungar. Un licor batut que et fa venir esternut. Atxulla! Macarràs. Un refresc ben rodit per brillar les llanis, per fer cançons. Quin gran beuratge. I ara tornarem a triomfar i tothom em voldrà. Qui s'ho prengui somriurà. Això no m'ho esperava, alguna cosa passa, això fa pinta de molla. Ai, quin horror! De gràcia en té ben poca, això sembla una roca, en lloc d'una poció hem fet un llac. Fracàs. L'efecte no enamora,
aquí. Aquí està perfecte. Baixa de la meva cuina, baixa de la meva. Exacte, era aquest. Remena una miqueta més per aquí, per allà, i aquesta meravella ja està. Oi, ja era hora, pensàvem que no acabaries mai. La ballarina té raó. Fa una bona estona que ens esperem. Quan es queda amb una hora, es queda amb una hora. I el primer que heu de saber és que la bona cuina no té pressa. La bona cuina, no, però nosaltres sí. I nosaltres no hem de saber res, perquè hem vingut a tastar. Exacte. Vas ser tu que ens vas dir que vinguéssim a provar les teves noves receptes. Sí, necessito conillets d'Índia. Vinga, rei! De conillet guapo, preciós. Ho seràs tu! Oye, no, jo el que em referia és... Estic molt agraït que hagueu vingut a visitar-me per tastar aquestes receptes. L'he cremat! Però clar que t'has cremat! Però és que què ho has posat el dit a dins de l'olla? Segur que no s'ha rentat ni les mans. Escolta, maco, bufa-ho. Has posat el dit a dins de la meva olla sense rentar-te les mans? Me les vaig rentar ahir. Ho veieu? Però què vol dir que te les vas rentar ahir? Que per fer bona cuina s'ha de tenir les manetes ben netes, home? Perquè mira, quina mena de microbis m'has deixat aquí dintre. Lleig, jo ara no penso tastar res. Ai, sou una colla de tiquis-miquis, repipis i xiribiquis. Doncs tu ets una brutota marranota i una porcota. Em faràs enfadar. No, sudadet ja m'ha fet enfadar. Mira, cuiner, em penso treure aquesta sabatota Brutota i escarosota i la penso fotre dins d'aquesta ullota. Passi per allà, això! Vine aquí ara mateix! Mira, semblem un pallaret de la nene. Això no l'he vist mai més, eh? Aquí s'ha batut aquí! Ja ho veurà, com l'enxampi aquesta tractada! Ballarina! Ai. Aquí estan passant coses molt estranyes, eh? Abans no passava res d'això. Ai, és veritat. Hem vingut a provar coses bones i fins ara només ens hem discutit. I cremats. Sí, vinga, tornarem a començar. Però prohibit tocar res del menjar amb les mans. Prohibit tocar. Xiteu, sisplau, un aquí i un aquí. Us separaré. Aviam. Ara haureu de provar una recepta de nous torrons. Ai, ja comencem amb els invents. Ai, és que el nen és molt clàssic. Només li agraden els torrons de xixona, de gema i d'Alacant. Els de tota la vida. Doncs avui provaràs els d'una altra vida. És que si no els cuiners sempre cuinem el mateix. És avorridíssim, eh? Llavors l'única cosa que hem de fer és dir si són bons, si puc. No. Sí que és cert que heu de provar-los i haureu de dir si són bons, que ho són. I aleshores haureu d'endevinar de quin gust té. T'ho preparats? Invents. Mira, Soldadet, si no vols estar aquí ja te'n pots anar amb la resta de personatges del calendari i ens quedem la ballarina i... No, de cap manera. Va, comencem ja. Comencem. Que és l'hora de dinar. Vinga, aviam, un poquetet. Haureu d'endevinar de quin sabor és aquest turó. Jo crec que és de... com d'espinacs. Què? A mi em sembla que tira cap al xoriço. Xoriço! Sí, però... Xoriço! Picant, concretament! Fred! Malament i molt malament. Les gràcies, Bertibons. Dóna'ns un altre. Va. Aviam si l'endevines ara, eh? Ah, Ara sí. ja ho tinc, ara sí. És torró de cogombre. Cogombre! Sí, cogombre. Cogombre! De pepino, nen. Que ja sé que el cogombre és pepino. I què tenen a veure els cogombres amb els espinacs? Doncs que tots dos són verds, Per favor! Ni cogombre, ni espinacs, ni res de tot això que esteu dient. Això que acabeu de provar
És un nou torró de festuc amb alls tendres. Ai, no ens hem ni aprovat. Aquest és el més gran. No, espereu un moment. No, és que jo no provaria d'aquella olla perquè... És horrible! És horrible! Que vols que matar-nos? Què vols de matar-nos? No, és pastigós, cuiner! Pastigós de cuiner! Per favor, però que això que heu provat no és pas cap recepta de torró. Ah, no? No. I què és, doncs? Líquid especial per fer bombolles de sabó. Què? Escolta, i què fa aquest tejunje fotut a dins de les teves olles? Què vols que et digui? És que no tenia més recipients i he anat a la cuina a l'agafar. Ah, i tens pensat fer torrons de bombolles de sabó? Ai, quina bona idea. Escolta, això és una recepta que m'havia demanat el llaminer, però ara que ho dius, podríem fer un torró de bombolles de sabó. Oi, sí, podríem fer 1000 receptes d'allò més originals. N'estic segur. I farem, serà una passada, ja veuràs. N'estic segur. Ai, començarem a cuinar, les mans ben netes, un forn enganxat, el destí d'etiqueta, els cervells plegats, davantal posat, i tots els estris lluents i brillants. Cuinar, que és molt dedicat, agafant els 5 sentits, amb ordre i preparat. Cuinar, divertit però complicat, atents aquí, no s'hi va la bala. Remena, no paris mai, sempre vigila tot el teu voltant. Si t'encantes pot ser fatal, això serà el joc dels disbarats. Barreja, quina olor, mou la cullera sense tenir por. La salla freda per aquí per allà, i fa xup-xup i el cor s'està. Digues! Has de provar de ballar mentre escalfes la xocolata. Digues, tio! O jugant els plats, les olles i les culleres. Pots cuinar i també pots divertir-te sense perdre La concentració en la teva feina. Cuinar és molt delicat, adreçar amb els 5 sentits amb forma i preparat. Cuinar, divertit o complicat, atents aquí, no s'hi va la bala. La meva cuina és com el meu palau, on s'hi amaga de tresors i milers d'olors. De sabor, és una festa on tot és deliciós. Remena, no paris mai, i sempre vigila tot el teu voltant. Si t'encantes pot ser fatal, això serà el joc dels disbarats. Barreja, quina olor, mou la cullera sense tenir por. La sàvia freda per aquí per allà, quan va xup-xup i el cor s'està. És el moment de brillar, de riure junts, de poder celebrar. Dins de sorpreses, a davant d'il·lusió, anells i dolor. un arbre gegat. Ocelladors, però que siguin llevants. De colors, mitjos de la llata, vull que siguis feliç, somriure.
fins aquí arriba la nostra història d'avui. Moltes gràcies per venir a passar un trosset de Nadal amb nosaltres. Segur que entre totes i tots aconseguirem reunir una pila de claus per fer una nova clau de la ciutat per entregar als Reis d'Orient. Recordeu que podeu portar les vostres claus velles a la bústia especial de la Carleta del Llaminer. A la tarda tornarem a ser aquí amb més històries. I si veniu, estarem molt contents. I mentrestant, recordeu, cal ser feliços, no barallar-nos i somriure al Nadal.